Bon dia, són les 12:30 i la convidada dels gegants del mar està a punt de començar. Quins són els convidats, Joana? La convidada dels del mar és un acte on es conviden figures rellevants, figures protocolàries, figures que no podrien participar, per exemple, en una trobada normal. I aquest any venen els gegants Reis de Manresa, construïts els originals del 1840 i venen amb les rèpliques de 1982. Moltes gràcies, ens veiem demà al matí a l'anada a l'ofici.